Algunes eren peces úniques que costen de trobar i que col·leccionistes d'arreu van aprofitar per buscar a la plaça Major de Vic. Es podien aconseguir en una de les 85 parades amb vehicles de modelisme i complements d'eslot que s'hi van instal·lar en el marc de la 16a Fira Vic Eslot Clàssic, una referència per als col·leccionistes del motor. De paradistes n'hi havia d'arreu de l'Estat i també de França i el Regne Unit. I Catalunya no es fa, i a nivell estatal et diria que podria a Madrid. Sembla que hi ha alguna altra fira que es fa com aquesta nostra, i la gent que busca alguna cosa sap que si ve aquí té aquella persona que o una o altra ho trobarà, perquè hi ha molta gent especialitzada i són els que venen en aquesta fira. Ve gent de tot arreu, llavors les peces que et porten només les pots trobar aquí. Saben que la gent que ve i té alguna peça bona sap que la vendrà, perquè hi ha gent que l'està buscant. Ja fa anys que la fira va incorporar la concentració de clàssics, que feia més anys que es portava a terme i que ara arribava a la 26a edició. Les dues activitats s'han complementat i aquest diumenge de vehicles històrics n'hi van passar 160 de diferents èpoques i models. He vist un parell de cotxes, ostres, he vist un tiburon que feia molt temps que no en veia cap, he vist un Mercedes blindat, que és un cotxe que es va fer només pel mercat americà i també era una peça molt rara. Bueno, hi ha coses que les pots veure aquí, però t'emportes una sorpresa, perquè fins al dia que no les veus no pots dir res. Els organitzadors, els amics de l'Esclèstric d'Osona, els amics dels clàssics i l'Ajuntament de Vic, asseguraven que aquesta, després de l'aturada per la pandèmia, ha estat una de les millors edicions de la Fira Vic Eslot Clàssic.